Bé, molt bona tarda, gràcies per la vostra assistència. Bé, ens estem avui al primer col·loqui d'una sèrie que porta per títol genèric Ciència i Fotografia, que de fet la seva gènesi, diguem-ne, va ser gairebé natural, per dos aspectes diferents. D'una banda, com molts de vosaltres sabeu, la fotografia en els seus inicis va estar estretament lligada al que fa al desenvolupament científic. Els primers fotògrafs eren on experimentaven en la fotografia, i era indissoluble una cosa respecte a l'altra, com ja explicarà també el Jep, ens explicarà després. Bé, si parlo dels casos concrets de Daguerre i de Talbot, potser molts direu, home, sí, els coneixem més per la fotografia que no pas per la ciència que van fer, no? Però hi ha altres noms com Herschel o Fizeau o Becquerel, que tots coneixem com persones encombrades de la ciència, que també van fer esforços en el camp de la fotografia. Val a dir també que, per exemple, a principis del segle XX va haver un Premi Nobel de Física que es va atorgar per, en concret, una dimensió fotogràfica. Per tant, el tema fotografia i ciència des de sempre ha tingut una confluència intensa. No només podem parlar de grans noms, sinó si ens remetem al que tenim per aquí a la vora, per exemple, hi ha el cas del fotògraf Cantó, el Cantó Fill, que tenia l'estudi al segle XIX a Barcelona, que ell era farmacèutic i col·laborava en l'Acadèmia de Ciències Mèdiques. Un exemple proper, no? També proper és el cas del catedràtic Eduardo Alcobé Arenas, de la UB, que a principis del segle XX va fer experiències en fotografia en color i va col·laborar, per fer-les, va tenir com a ajudants dos membres que també us sonaran a molts de vosaltres, com en Esteve Terrades, que al fons documental de Terrades està a l'IEC, o també Ramon Jardí. Tant els dos van col·laborar a fer experiències de fotografia en color amb el Alcobé Arenas. I ja seguint una mica més a la vora o ficant-nos més en el que és la casa amb l'IEC, recordar que també a principis del segle XX va promocionar l'estudi del jaciment de Cogul i ho va fer delegant a dos fotògrafs. En primer cas va ser en Lluís Maria Vidal i ell va tirar de Juli Soler. Bé, tant Vidal com Soler són dues figures clau en el món fotogràfic català de l'època, que tenen altres aportacions, no? Però en concret en la fotografia els seus fons són molt importants. Bé, doncs, com deia, això era el primer vessant. El perquè de forma natural crec que aquest cicle està bastant justificat. L'altre és que al meu entorn veia que ara aquí, ara ja, diferents persones feien aportacions en aquest aspecte. Per tant, hi havia, jo crec que molt més d'una massa crítica de persones que podien fer aportacions conjuntes per parlar de tot això. Va ser com llavors va sorgir la idea de fer el cicle. Un cicle que en principi consta de 7 col·loquis repartits en 3 aquest curs i 4 el proper. Perquè es feu una idea general, sense entrar a fons, el primer, avui el Jep es parlarà de guerra típia, no?, a Barcelona i com es va introduir. El proper serà versarà sobre les dones científiques i fotògrafes, la Maria Santos García Felguera. El tercer el faré... Aquí no hi és. El tercer el faré jo, que és el de Lluís Maria Vidal, és geòleg i científic, i fotògraf, perdó. Llavors, pel proper curs, quedaria el que faria el Ricard Marco sobre la fotografia a l'Hospital de la Santa Creu, també molt proper. Tot això va en ordre cronològic, diguem-ne. Seguim un ordre cronològic des de l'inici de la fotografia al segle XIX fins al segle XX. Després vindria de nou jo parlant de la fotografia en color, aportacions generals sobre això. Sobre Innocent Paulí es parlarà en Salvador Tió i finalment la Laia Foix es parlarà de la ciència a través del fotògraf d'Emili Godes. Bé, sobre el que ens atem avui, comptem amb Jep Martí, que és llicenciat en Filosofia per la UB i màster en Arxivística per la Universitat Rovira i Virgili. És l'arxiver de l'Arxiu Municipal de Valls i té nombroses publicacions i aportacions no només en el terreny de la fotografia, sinó, jo diria, de la historiografia en general. Per exemple, ha publicat alguns llibres com Valls, una memòria fotogràfica, 1845-2000, o Pere Mialet i Rabadà, 1900-1968, periodista, narrador i comediògraf. També ha col·laborat en obres col·lectives d'aspecte més genèric, com La Segona República al Camp de Tarragona o els volums dels segles XIX i XX de la història de Valls.
També té articles sobre recuperació de patrimoni fotogràfic, o ja més recentment tenim aportacions en llibres com el que va fer en Mari Santos García Felguera sobre Barcelona i la Guerra Típia, en una exposició que va haver a l'Arxiu Fotogràfic de Barcelona, o recentment també el llibre sobre la nissaga Unal de fotògrafs que ha fet amb el Centre de Recerca i Difusió de la Imatge de Girona. Bé, no només hi ha publicació de tipus imprès o accessible a diferents mitjans, sinó que també, com podeu veure a la part inferior esquerra, té un blog en el qual hi ha molts articles que us recomano, en el qual també veiem alguna de les seves fixacions, passions. A ell també li interessa molt les relacions entre literatura i fotografia i té articles dedicats a aquesta relació. Bé, no només difon en aquest sentit de publicacions, sinó que també ha fet classes de postgrau sobre patrimoni fotogràfic a la Universitat Rovira i Virgili. Bé, poca cosa més a dir. Bé, podia parlar més, però més val que parli ell. I simplement dir una cosa que potser no queda molt concret en fotografia, però també dir que també és un expert en fer calçots. I tot i que jo no tinc la constància directa, sí, sé de bones boques que així és. No podia ser d'una altra forma, doncs, treballant a Valls. Bé, jo els deixo amb el Gep. Bona tarda. Moltes gràcies, Ramon, per la presentació i per haver-me convidat a fer aquest primer col·loqui o aquesta primera xerrada del cicle Ciència i Fotografia, i per tant també un agraïment a la Societat Catalana d'Història de la Ciència i de la Tècnica per haver-me convidat i que pugui parlar d'això. Un aclariment previ us el faig, perquè potser no us hi haureu fixat, però el títol he ampliat el període que en principi estava previst, 1839-1844-45, i el faig arribar fins al 51, si tinc temps per parlar-ne, perquè em sembla que a finals dels 40 es produeixen uns fets relacionats amb l'acadèmia que són prou importants com perquè els tinguem en compte, encara que no tinguin a veure amb la daguerrotípia pròpiament, sinó amb l'arribada de la fotografia en paper a Barcelona. Miraré, al llarg de la xerrada intentaré explicar diferents aspectes. A mi potser em centraré especialment en el personatge Pere Felip Monlau, perquè per mi és el personatge clau en tota aquesta història de l'arribada de la daguerrotípia a Barcelona i un dels personatges, penso jo, més interessants i més importants de la Barcelona de mitjans del segle XIX, tot i que encara no hi hagi hagut ningú que l'hagi estudiat a fons, no hi ha cap biografia a fons sobre el personatge, i si aneu a alguna llibreria i demaneu alguna cosa sobre Pere Felip Monlau, us diran que d'aquest nom no l'han sentit a dir mai i que per tant doncs no interessa. Segurament que no ha facilitat les coses el fet de que el seu arxiu personal, tot i que es conserva gairebé en gran part, està dipositat a Mallorca, i com sabem, doncs, pels barcelonins sobretot, desplaçar-se a investigar fora de la capital és molt complicat, no? I allà està, hi ha el fons personal de Monlau, pràcticament íntegre, amb tota la correspondència, amb totes les activitats que va portar a terme, i la majoria dels estudis que s'han fet, de fet, sobre ell, són la seva part vinculada amb la sanitat i sobretot gràcies a alguns historiadors de medicina de les illes, no? Bàsicament. Si resseguim les històries de la fotografia, normalment sempre hi trobarem que Pere Felip Monlau actuava a París com a corresponsal de la Real Acadèmia de Ciències Naturals i Arts de Barcelona i es limiten a fer aquesta entrada. Ell era un corresponsal que era a París en aquell moment i per tant doncs va portar la novetat, l'invent, la gran novetat de l'època cap a Barcelona. A mi, per això, m'agradaria recular un parell d'anys per poder explicar-vos exactament per què Pere Felip Monlau era a París, perquè no hi era pas en viatge de plaer, i per tant em sembla interessant de veure, de fet, els fets que desencadenen que ell se'n vagi a París
són els que possibiliten després que ell sigui a París l'any 39 i que acabi portant la daguerreotípia cap a Barcelona. A finals d'octubre, l'octubre del 37, hi havia eleccions a Corts i ell formava part d'una candidatura liberal que es presentava en aquestes eleccions a Corts. En un col·legi electoral de Barcelona hi va haver uns aldarulls, com a conseqüència d'aquests aldarulls van atonyinar amb un personatge que es deia Bales, que era com una mena de cap de la policia municipal o cap de la policia de l'Ajuntament de Barcelona, era un terratinent, un personatge d'alguna manera sinistre sobretot per la part progressista dels liberals, perquè estava en persecució constant d'ells, i segurament que com a torna del que ell havia fet contra els liberals, aprofitant unes circumstàncies que es produeixen en un col·legi electoral on ell va a votar, l'atonyinen el suficient com perquè acabi morint. Aquest assassinat de Bales desencadena una gran repressió per part del capità general de Catalunya contra tot el sector liberal i progressista que en aquests moments estava actuant a Barcelona. Un dels caps és Pere Felip Monlau, que en aquells moments era director del diari El Constitucional, que era una mena de, com si diguéssim, el portaveu d'una de les branques del liberalisme progressista de l'època. Pere Felip Monlau, com a conseqüència d'aquests fets i de la persecució, el capità general, val a dir que el capità general aprofita aquest assassinat per reprimir no només els possibles autors d'aquest assassinat, sinó a tots els possibles liberals que haguessin participat en aldarulls i en fets revolucionaris a les Bullangues de Barcelona dels anys 30, des de la coronació de la reina, per entendre's, des de l'any 33. I per tant, ell, suposo que el capità general, el que fa és unes llistes amb tot el personal que havia de tancar la presó, i Monlau surt a totes les llistes. Monlau és amb una, amb l'altra, i amb la de l'assassinat, i amb totes. Però Monlau té, bé, no sé si la sort o la perícia, de poder escapar-se d'aquesta persecució. Quan el van a detenir a casa, ell no era a casa, diu que estava a casa d'uns, que estava, mentre estava a casa d'uns amics, li va agafar, es va posar malament i per tant es va quedar a dormir aquella nit a casa dels amics i per tant la policia no el troba a casa. Els Mossos d'Esquadra, que el van a detenir, no el troben a casa i no el poden detenir. Avisat d'aquesta circumstància i que estaven detenint a pràcticament tots els caps liberals d'aquell moment a Barcelona, ell continua amagat en diferents cases d'amics fins que troba l'oportunitat d'embarcar-se en un vaixell francès que havia aparcat al moll, s'embarca en aquest vaixell i marxa cap a França. A primera escala, lògicament, a Marsella. A Marsella s'hi està uns quants dies, suficients com per fer-se la documentació que el permeti circular per França, i de Marsella va direcció a París. Durant aquest temps que Monlau és a París, com que ens va deixar escrits uns dietaris en el que ens va explicant pràcticament dia per dia què fa a París. Són uns dietaris que són molt sintètics, desgraciadament són molt sintètics, perquè només diu tal dia una cosa, tal dia una altra, tal dia una altra. Però són uns dietaris el suficientment interessants per veure exactament quina vida porta Monlau a París. I Monlau, des que surt de Barcelona i tot l'exili, és a dir, està exiliat a París, fa tot el que es pot fer a París, tot el que hi faria a l'època, o actualment, posem per cas, qualsevol persona que vagi de visita a París, que aniria a visitar els monuments, les coses més rellevants, etc. Però no es limita amb això. Monlau va a conferències, Monlau va a sessions de les acadèmies científiques, Monlau assisteix a exàmens, a oposicions, a classes a la universitat, visita els hospitals, visita tot, tot. I quan no té res per visitar, el diari posa passeu per la ciutat o alguna cosa per l'estil. No? Però clar, resseguint els dietaris aquests, te n'adones que la seva activitat a París és
constant. A més, s'apunta en cursets, fa tot, teatre, molt de teatre, per exemple, amb balls, és a dir, no es deixa res per veure, el qual ja demostra la inquietud del personatge. Montlau és, quan marxa cap a París, és un personatge que ja a Barcelona té un nom rellevant, us deia abans, dirigia el Constitucional, havia dirigit altra premsa, ja era metge, i després, posteriorment, encara després del 39, després de portar el daguerrotip a Barcelona, encara agafarà més rellevància, no per aquest fet concret, sinó per les seves proclames i per les seves campanyes en favor de la higienització de la ciutat, pels seus estudis en el camp de la psiquiatria. El seu ventall és amplíssim i no s'acaba mai. Tot i així, en aquests dietaris, un fet curiós de detectar és que enlloc hi diu que hagués vist fer daguerrotips a París, per exemple. I és una dada que dius, com pot ser que ens detalli exactament tot el que va anar fent a París dia per dia, tal dia feia això, tal dia feia allò, tal dia feia allò altre, i no ens diu en cap moment, avui he vist com feien un daguerrotip. O he vist l'invent de Daguerre, l'he pogut veure i no en diu res. Sí que hi fa referències a la correspondència. Sabem, per exemple, que arriba un moment, tot i que aquesta correspondència seva, com que és la que va ell enviar als seus companys o alguns dels companys de l'acadèmia, no l'hem pogut localitzar, sí que tenim algunes de les respostes dels companys de l'acadèmia. I, per exemple, Agustí Yáñez, un altre dels acadèmics de pes de l'època, li diu, en un moment determinat, li diu, home, estaria molt bé que ens fessis arribar la memòria dels daguerrotips, perquè l'acadèmia en aquests moments passa hores bastant baixes, i seria com una mena de revulsiu portar novetats del que a Europa s'està fent. I la daguerrotípia, evidentment, en aquell moment a París no es parla de res més que de l'invent de Daguerre, i per tant, per molts altres estudis i per moltes altres qüestions que a ell segurament li poguessin interessar, el que en aquells moments és la notícia de l'any a París és l'invent de Daguerre, i per tant ell per això fa la memòria. Ell fa una memòria que envia a l'acadèmia i l'acadèmia la tracten quan ell encara és a París i decideixen deixar-la per més endavant, d'estudiar-la, segurament per quan ell arribés a la ciutat, pogués tornar a la ciutat. Sabem, per exemple, l'estat en què es trobava l'Acadèmia de Ciències Naturals i Arts a Barcelona en aquell moment, perquè, per exemple, Yáñez, quan li escriu en resposta a la proposta de parlar del daguerrotip, Yáñez li diu, se resiente a l'Acadèmia de la marxa general de les coses. La marxa general de les coses és el moment polític que està vivint Barcelona des de l'any 33 fins aquí. Els historiadors acostumen a dir que és una de les dècades més complicades i més complexes que viu la ciutat des de la proclamació, des de la mort de Ferran VII, amb els aixecaments dels carlins i les contínues enfrontaments que hi ha a Barcelona entre conservadors i liberals, les bullangues, els fets revolucionaris, etcètera, etcètera, que això continuarà prolongant-se després del 39 i acabarà. Un dels moments claus són els bombardejos de Barcelona per part d'Espardero, per exemple. És una situació realment complicada. Això feia, d'alguna manera, que alguns dels científics més rellevants de l'acadèmia havien escampat la boira, alguns cap a Madrid i altres estaven exiliats. I Yáñez li diu, se resiente l'Acadèmia de la Marxa General de les Coses i contribuye a ello el que sucesivamente se ponen fuera de combate los que podrían darle impulso. Camps i Graells en Madrid, desempeñando su cátedra, otros ausentes de la ciudad por varios motivos. Llobet, ocupado en la biblioteca de conventos suprimidos de que se está arreglando en San Juan, és a dir,
com a conseqüència de la desamortització eclesiàstica, estaven recollint totes les biblioteques dels convents i intentant-ho agrupar en algun lloc. I, per tant, això, per exemple, els hi portava molta feina, que no era pròpiament una tasca pròpia més de l'acadèmia, més de caràcter científic. No? Considero que tot el treball que deu usted sobre el daguerrotipo puede contribuir a que no se extinga del todo la llama, cooperando con los débiles esfuerzos de algunos socios celosos. Veo usted de remitirme el escrito que, estoy cierto, será bien recibido. Com a conseqüència d'aquests textos, jo suposo que de cartes en aquest sentit, Montlau en devia rebre alguna altra, perquè amb qui realment s'escriu en aquell moment és amb els acadèmics, en gran part amb els acadèmics que estaven aquí, per exemple, amb el metge Tomàs Mer, també hi ha una correspondència, tot i que en aquest cas no es conserva tant, i jo penso que ell, l'explicació del daguerrotip per carta la fa a diferents personatges, a diferents membres de l'acadèmia, no? Però no ha deixat rastre. A París té contacte amb científics que després tindran també un paper rellevant en la implantació o en la difusió del daguerrotip aquí a Catalunya. Hi ha també exiliat Pere Mata, per exemple, el metge Pere Mata, que va ser un dels traductors de les primeres edicions que es van fer en castellà de la memòria sobre el daguerrotip de Daguerre. A finals del 39, entre el 30, finals del 39, primers del 40, es fan tres edicions del manual de Daguerre i una la fa Pere Mata. Tenint en compte que Montlau i Pere Mata s'havien vist a París, que feia molts anys que es coneixien, tot i que no tenien, diguem-ne, més aviat tenien una relació tibant, perquè eren de faccions o de corrents progressistes diferents, Pere Mata molt més radical que Montlau, i havien tingut discussions ja abans de marxar a l'exili a París, en un moment determinat, Mata, es veu que s'havien vist alguna vegada, i li fa una nota i li diu: «Sin duda extrañaréis el recibo de esta carta, tanto más cuando una entrevista pudiese haberla evitado. Mas previendo que por mi genio quedaríamos como quedamos la última vez que nos vimos, he preferido escribirla presente». És a dir, preferia fer-li una nota i enviar-li, que no pas anar-lo a veure i discutir les coses cara a cara per no acabar malament. No? Però bueno, tot i així, jo penso que si Mata fa la traducció de Daguerre, tenint en compte que les traduccions de Mata normalment sempre, és que la majoria, són o bé literàries o bé científiques de caràcter mèdic, per exemple, aquest parèntesi fent la traducció del manual de Daguerre, jo penso que podria haver estat influenciat per la proximitat de contacte amb Montlau. No? Montlau a París també té contactes, per exemple, amb el metge Joaquim Isern. Joaquim Isern és un altre dels que fins ara es considerava una figura clau amb la primera experimentació del daguerrotip a Madrid, que es fa uns dies després de la de Barcelona. I no només es considerava un personatge clau en la primera experimentació de la daguerrotípia a Madrid, sinó que es considerava que una de les traduccions més importants que s'han fet del manual de Daguerre en aquests primers moments, una traducció important perquè és una traducció anotada i en el que hi ha moltes explicacions de més enllà del propi manual, hi havia participat o era obra bàsicament del Joaquim Isern. Precisament en aquestes cartes de que s'han trobat darrerament de Montlau amb aquests científics, de Josep Arrau també amb Graells, i alguna de les cartes de Graells a Madrid desmenteixen o posen, com a mínim, posen molt en dubte que Joaquim Isern hagués tingut un protagonisme destacat en la primera vegada que es va fer un daguerrotip a Madrid, sinó que simplement, segurament només es va limitar a enviar una càmera des de París cap a Madrid perquè a Madrid fessin l'experiment. El mes de març de 1839, quan ja s'havia fet la primera presentació del daguerrotip a l'Acadèmia de Ciències, al gener, tot i que no s'havia explicitat
en què consistia l'invent, sinó que només s'havia explicat existeix això, hi ha la possibilitat de, amb un sistema que no s'explicava, de deixar gravat sobre una planxa una imatge real, no? Però com que això ja s'havia explicat i s'havien fet ja algunes proves pel carrer, més o menys públiques, doncs Monlau és quan escriu als membres de l'acadèmia i els hi envia la memòria. De totes maneres, Monlau, a París sí que sabem, per exemple, que va anar a veure el diorama. El diorama és una de les grans invencions, una de les altres grans invencions de Daguerre, que consistia bàsicament en un gran escenari i uns decorats que amb uns jocs de llums i de moviments dels decorats doncs intentava donar una força a la imatge que fins en aquell moment no s'havia pogut veure més que amb uns decorats d'escenari simplement. El diorama inventat per Daguerre a París es va cremar en aquesta època i per tant si sabem més o menys quan Monlau va enviar la memòria a Barcelona en funció de la crema que es va produir del diorama a París, no? El segon informe que Monlau fa a l'acadèmia explicant que és el daguerreotip ja és més tardà, ja és del mes de juny i ja falta menys perquè a l'agost a París ja es farà públic el sistema per fer daguerreotips i per tant ja és una cosa del domini públic a partir del mes d'agost, que és el moment en què Monlau comença a tornar cap a Barcelona. A l'agost fa els preparatius i torna cap a Barcelona, arribant a Barcelona el mes de setembre. A partir del mes de setembre, quan ell arriba a Barcelona, no sabem, per exemple, quan arriba a Barcelona Ramon Agavern, que serà l'autor del daguerreotip al Pla de Palau, que en aquesta època també era a París, aprenent a fer daguerreotip, segurament, doncs, diuen que com a alumne de Daguerre, però són coses d'aquelles que no es poden acabar de demostrar, que podria ser. Quan Monlau arriba a Barcelona, accelera notablement el fet de que l'acadèmia pugui discutir el nou invent i puguin fer alguna cosa. No, en aquells moments no es parlava de fer una exhibició pública com es va fer després el dia 10 de novembre al Pla de Palau, sinó que simplement es parlava de com l'acadèmia participava en aquesta història, no? Us he posat imatges d'alguns dels protagonistes d'aquesta època, de que intervenen decisivament en l'arribada de la daguerreotip a Barcelona, per una part Pere Felip Monlau, una fotografia ja més tardana de quan era dels anys 60, segurament a Madrid, Agustí Llàñez, Josep Arrau, tots aquests són membres de l'acadèmica, dissortadament tampoc tenim fotografia o imatge pintada, retrat de molts dels acadèmics. Un altre protagonista d'aquests fets és el químic Josep Roure, un altre el naturalista Marià de la Pau Graells i un altre Josep Camps. Fixeu-vos que d'aquests sis personatges, tres són protagonistes, els tres de dalt són protagonistes a Barcelona, Josep Roure també protagonista a Barcelona, però Graells, Camps i Joan Maria Pou, metge, que també seran els protagonistes de la primera experiència a Madrid, pocs dies després de la primera experiència a Barcelona. Qual vol dir que la primera experiència de daguerreotip a Barcelona i la primera experiència del daguerreotip a Madrid la fan acadèmics, tots, de la Real Acadèmia de Ciències Naturals i Arts de Barcelona. I no és que hi hagi hagut una confluència d'informació dels uns amb els altres. Actuen per separat els de Barcelona dels de Madrid. No sabem que en aquells moments hi hagi hagut cap comunicació que digui nosaltres ho farem a Barcelona i vosaltres ho fareu a Madrid. Tot el contrari. Totes les dades que teníem en aquests moments a la mà indiquen que els de Madrid actuaven completament separats o sense saber-ne res als de Barcelona i a l'inrevés, i els de Barcelona igual, que no deixa de ser una casualitat. Segurament pel fet que els de Barcelona estan en contacte amb Monlau a París i Madrid, els tres de Madrid estan en contacte amb Joaquim Isern a París i per separat fan
la propagació a les dues ciutats. Quan torna Monlau a Barcelona, una de les coses que fa poc temps després de ser a Barcelona és tornar a agafar la direcció del diari El Constitucional, que havia estat suspès després dels fets de l'any 37, i que ell es torna a fer càrrec de la direcció del diari a partir de primers de novembre, precisament de novembre de 1839. Aquest fet a mi em sembla significatiu, i us diré després per què, perquè d'alguna manera ell en els seus escrits ens explica què és el que redactava el Constitucional, i de l'explicació que ell fa de quins és els apartats que redacta, deduïm amb certa facilitat que la crònica que va sortir al Constitucional el dia 11 de novembre de 1839 explicant els fets del primer daguerreotip al Pla de Palau, el més probable és que l'hagués escrit ell, com us explicaré en acabat, perquè ell diu, explica coses que no podia saber segurament ningú més. Reculem una mica. El dia 6 de novembre, per mi, és un dia importantíssim. I a mi, personalment, per saber d'això, ara en aquests moments, no hi ha res que m'agradaria saber tant què és el que va passar aquell dia 6 de novembre a la Junta que fa la Acadèmia de Ciències Naturals i Arts per discutir el tema del daguerreotip. Clar, a les actes l'únic que et venen a dir és dir, bé, s'ha acordat comprar a la màquina i una comissió que mirarà a veure com porta a terme la cosa aquesta de la compra de la càmera, i no diu res més. Sabem, però, que aquell dia l'acadèmia decideix que no és l'acadèmia qui compra la màquina, sinó que són els acadèmics. O sigui, es fa una votació i per majoria de la votació la càmera de fer daguerreotips la fan comprar els acadèmics. És a dir, que després l'acadèmia, en tot cas, ja veurà com sufraga aquesta cosa. I nomena, torna enrere, nomena a Pere Felip Monlau, a Josep Roure i a Tomàs Merda, que no tenim imatge, com a comissió per organitzar, per veure què es fa per la compra d'aquesta càmera. Fixeu-vos que això passa el dia 6, i el dia 6 encara no se sap què ha de passar el dia 10. I per tant, ells l'endemà decideixen comprar la càmera a Ramon Alavern. Ramon Alavern els hi fa el preu, i els diu, doncs bueno, val tant, que em sembla que eren 450 francs, que 450 francs per l'època eren una animalada passat a rals, i perquè per una idea aproximada, a mi em costa molt fer-me una idea de l'època, però passat a rals em sembla que eren 1.946 rals. El pintor Josep Arrau té un dietari en el que cada dia apunta les seves despeses diàries, no? I, per exemple, cada dia fa un cafè i cada dia marc i apunta un ral per un cafè. Però clar, la majoria dels barcelonins no podien fer-li un cafè. Arrau fa, un cafè valia un ral, això en val 1.600 i pico, és un disbarat de diners, entenc jo, per l'època. Però la compren, i els acadèmics que havien votat favorablement a comprar la càmera, cadascú hi fa una aportació econòmica, demanant, a més, que a la resta dels acadèmics doncs hi aportin el que bonament puguin. I això, per sufragar aquesta despesa, és quan se'ls hi acut fer aquesta exhibició. És quan se'ls hi acut fer l'exhibició pública al Pla de Palau per sufragar la compra de la càmera. No, en principi, per tant, aquesta exhibició no és allò de dir farem un gran acte al Pla de Palau perquè tothom vegi què és un daguerreotip i fer-ne promoció. No, no. L'exhibició, la primera idea és única i exclusivament tenir prou diners com per pagar la màquina. I per això inventen lo de que el primer daguerreotip que es faci el sortejarem, vendrem uns numerets i amb els numerets que vendrem recollirem els diners per poder pagar la màquina més altres despeses que es puguin ocasionar. Ara, passats els anys,
això ho valorem d'una altra manera, ho valorem en el sentit que Barcelona és una de les primeres capitals d'Europa, o potser l'única capital d'Europa en aquests moments, que fa un acte públic amb una gran organització, el Pla de Palau, per fer conèixer el daguerrotip a la ciutadania. Bé, podem interpretar-ho així, però en realitat no era aquest, l'objectiu pròpiament no era aquest. Aquesta és la càmera, que encara es conserva, una part de les eines que l'acompanyen, dels accessoris, hi ha altres accessoris. Aquesta càmera encara la conserva la Real Acadèmia de Ciències i Arts. S'ha restaurat ara en els darrers mesos i és una de les poques càmeres que queden al món d'aquest període inicial de la guerrotípia. És realment una joia. Segons Martí Llorenç, que ha promogut la restauració de la càmera i de tots els accessoris, ell diu que només hi ha en aquests moments dues càmeres que estiguin, em sembla que parla que d'aquestes de Gert Giroux d'aquesta primera època n'hi ha una dotzena a tot el món i només dues estan en mans de qui les va comprar en origen. Una és la de la Real Acadèmia de Ciències i Arts de Barcelona. El primer daguerrotip, com sabeu, o almenys se n'ha fet ja difusió a bastament aquests darrers temps, es va fer al Pla de Palau, i es va fer al Pla de Palau, jo penso que no d'una forma gratuïta, sinó perquè per la composició urbana que en aquell moment tenia Barcelona, el Pla de Palau era l'espai més ampli, l'espai més lluminós, l'espai més modern. S'acabaven de construir els primers blocs de la Casa Xifré. A més, hi havia la llotja, que era l'edifici civil més emblemàtic en el moment, més significatiu. Hi havia el Palau Real, lògicament, el Palau del Virrei, i per tant, tot plegat feia un conjunt que era adequat. A més, hi havia un altre factor que em sembla que prèviament l'havien d'haver constatat, havien d'haver assajat alguna cosa de per què triar el Pla de Palau, perquè aquestes càmeres necessitaven ser col·locades a una certa alçada del terra. Primera, que no anaven sense trípodes, era tal qual es veu aquí en aquesta imatge, i per tant d'entrada s'havia de col·locar damunt d'una superfície que la sostingués. I després, els primers daguerrotips, la majoria es van fer des de llocs alçats, perquè l'òptica d'aquesta època no permetia, o si l'haguessin fet des del terra, haurien vist que els punts de fuga els hi marxaven i, per tant, no haurien vist una imatge real com la que buscaven. No? El Pla de Palau, en aquest sentit, els hi anava de perles, perquè l'edifici que en aquests moments hi ha, en aquella raconada que hi ha la placa commemorativa, està a una alçada suficient com perquè per ajuntar les perspectives i, a més, tenir la llotja a l'altre costat i els porxos de xifré al costat d'aquí. Més o menys, suposo, no és exactament aquesta perspectiva, però tampoc és la perspectiva que habitualment surt del gravat de l'Antoni Roca que es va publicar l'any 40, i a vegades fins i tot aquest gravat es diu: el daguerrotip inicial es va fer malbé perquè es va fer servir per fer aquest gravat, i com que el gravat es va fer sobre la planxa, el primer daguerrotip es va perdre. No, aquell gravat, si us ve, no us ho he posat perquè no m'agrada fer-ne difusió en relació al primer daguerrotip, perquè allà es veu tot el passeig de la Reina Isabel, el passeig de Colón, i en el primer daguerrotip la descripció que ens fa el pintor Josep Arrau només ens parla de la vista de la llotja i de a la cantonada de la Casa Xifré, no ens parla de res més, i per tant és això el que s'havia de veure, possiblement una mica més alçat que no pas aquest dibuix de Chapuí que està fet més a nivell de terra. No? Suposo que això és molt difícil de llegir, però és l'estat de comptes de l'experiment que es va fer aquell dia al Pla de Palau, amb tots els ingressos que van tenir i totes les sortides, en el que s'hi detalla tot, fins i tot el cost de les cadires que van posar, la banda de música, tot el d'això. Aquí em sembla que
hi ha un superàvit, em sembla recordar, de 60 rals o alguna cosa així. El suficient com per permetre tornar els diners als acadèmics i que la càmera acabés dipositada a l'acadèmia. I acaba dipositada a l'acadèmia amb el benentès que a partir d'aquell moment els acadèmics que vulguin en podran fer ús i podran fer els experiments que convingui amb ella. Ara hi ha aquesta exposició, aquesta magna exposició de vistes de Barcelona o de veure com ha evolucionat la vista urbana de Barcelona aquí a la Virreina, i fixeu-vos que l'exposició aquesta comença a partir dels anys 50, primer 60, perquè realment, primer que tot, que d'aquesta època, d'aquests daguerreotips no queda res, no ens ha arribat cap d'aquests daguerreotips, dels daguerreotips que es van fer ni del primer dia al Pla de Palau, ni dels que es van fer, que tinguem constància que es van fer aquell mateix any abans d'acabar l'any, l'any 40, per part dels acadèmics de l'acadèmia, no? Tant per químics com per pintors, tots els que ho van provar, tots aquests daguerreotips, no queda res. I no ens queda cap vista de Barcelona d'aquesta època feta amb daguerreotip fins a l'any 48. La primera que ens queda és el 48, que ja és a l'exposició. Però així com l'exposició, per exemple, planteja un fet que és lògic plantejar-se, que és la manera com es va construint la imatge de la ciutat a partir de que els fotògrafs tenen plena consciència d'anar construint una imatge determinada de la ciutat, jo penso que aquests primers científics que experimenten amb el daguerreotip, el seu interès principal no és la imatge de Barcelona, el seu interès principal és saber si allò que diu el manual de Daguerre és veritat, i si fent allò que hi diu allí, trauran vistes exactament com els hi diu allí i que seran vistes que podran guardar per sempre i que allò no s'esborrarà i que quedarà. Aquest és el seu interès, per part dels científics de ciències, per dir-ho d'alguna manera aquest, i per part dels pintors, que n'hi ha algun, com per exemple Josep Arrau, què li interessa? Doncs veure si els contrastos de llums i ombres, com diuen que queden, també surten, com ho pot fer ell amb una pintura o amb un dibuix o amb un gravat, i veure si realment allò és una imatge... Per exemple, quan Arrau explica els primers daguerreotips que fa, que hi ha una memòria en què el passa una mica, fa una descripció una mica, el que li preocupa és saber això, si aquells tons que té la llotja quedaran allà marcats, més o menys en la mateixa intensitat, perquè si no, allò no hi serveix com a suplència de la pintura o dels gravats, perquè amb els gravats sí que poden manualment fer ressaltar aquestes coses. I aquest és l'interès d'aquests daguerreotipistes, però, bueno, desgraciadament, dissortadament, no ens n'ha arribat cap ni un i no podem contrastar exactament què és el que van fer, no? Us deia abans que el Constitucional, el diari Constitucional, en la crònica, explicava alguna cosa diferent de la crònica que es fa servir a les històries de la fotografia, que és la del diari de Barcelona, perquè aquesta crònica del diari Constitucional, des del meu punt de vista, la devia redactar Montlau. En aquesta crònica, Montlau ja explica que en els propers dies es rebran altres daguerreotips a Barcelona. I aquests altres daguerreotips no podien ser, per exemple, un altre, havia de ser el que es fa portar l'arquitecte Giovanni Broca, un arquitecte italià que estava en aquests moments aquí a Barcelona, que també era acadèmic de l'acadèmia, i que és el daguerreotip, la càmera, en aquesta època daguerreotip es fa servir tant per la màquina com per l'objecte resultant, i per tant, doncs, sempre barregem les dues qüestions. El daguerreotip que es fa portar la càmera és la que farà servir el pintor Josep Arrau per fer els seus experiments amb daguerreotípia durant els mesos, el mes següent, bàsicament els que tenim constància, des del port de Barcelona, amb vistes de la ciutat i amb algun primer pla o alguna cosa de les drassanes, etcètera, etcètera, no? També explica Montlau en aquesta crònica que en els propers dies o en les properes setmanes s'editarà en castellà el manual de Daguerre, sense dir qui l'ha traduït. Per mi és una prova de que ell sap
que en aquells moments la traducció de Pere Mata estava ja a impremta i que s'estava treballant en aquest sentit per editar-la, perquè les altres dues edicions del Manual de Daguerre surten a Madrid i, per tant, ell no podia tenir constància de les edicions del Manual de Madrid en aquests moments. No? Bé, fem el salt el fem a Madrid, si de cas, perquè us deia que els acadèmics que fan la prova a Madrid, els daguerreotips de Madrid tampoc es conserven, val a dir, tot i que aquest daguerreotip que hi ha enganxadet en una fotografia en aquesta fitxa es va conservar fins no fa gaires anys, no fa, potser fa 20-30 anys, i que en un procés de neteja de la peça, com que no sabien exactament com s'havia de tractar, doncs es va liquidar. I ara l'únic que ens queda és alguna reproducció que ha sortit publicada en algun llibre de fotografia, reproducció molt tardana i que es veu molt malament, i aquesta fitxa que es conserva a la Facultat de Farmàcia de Madrid. És l'únic que tenim. Us deia abans que els tres artífecs dels primers daguerreotips a Madrid també són tres acadèmics de l'Acadèmia de Ciències i Arts de Barcelona. En Marià de la Pau Graells, el naturalista, i dic Marià, tot i que va néixer a La Rioja, perquè ell neix a La Rioja gairebé accidentalment. El seu pare era de Balaguer, estava exercint de metge en aquells moments a La Rioja, en un poble que es deia Tricio, i ell neix a Tricio, però de seguida, ja quan ell encara era molt jovenet, venen a Barcelona, i tota la formació de Graells és aquí a Barcelona, i on tota la formació científica és aquí a Barcelona, fins que decideix anar-se'n a Madrid a ocupar una de les càtedres que li ofereixen a Madrid. L'altre és el metge Joan Maria Camps, Joan Maria Pou, i l'altre, el metge, el farmacèutic Josep Camps. Tots tres fan el primer assaig a Madrid i el fan amb aquesta càmera que es fan enviar per Joaquim Isern des de París. És a dir, un altre, el Joaquim Isern, era fill de Banyoles. És a dir, que tot queda en aquest cercle reduït dels membres de l'acadèmia. Al cap d'uns dies, l'endemà de fer l'experiment a Madrid, Graells envia una carta el pintor Josep Arrau, aquí a Barcelona. Les relacions de Graells amb Arrau venien de lluny, ja dels pares fins i tot, i per tant hi havia una relació d'amistat molt forta, i és allà on es veu que clarament que els de Madrid no havien tingut cap contacte previ amb els de Barcelona per explicar-los que farien aquest assaig a Madrid, perquè en aquesta carta Graells li explica fil per randa com han preparat, què és el que fan, què és el daguerreotip, com han preparat per fer-lo i l'èxit de l'operació. I a més, diu, i per primera vegada a Espanya hem pogut fer el daguerreotip, sense, ell no coneixia absolutament, que 8 dies abans s'havia fet a Barcelona. Perquè, a més, en aquesta època no hi havia temps material com perquè la notícia encara ja hagués arribat a Madrid, no? Tot i així, Graells, amb cartes posteriors, l'any 40, encara defensa que el primer daguerreotip és el que ells havien fet a Madrid. Jo penso que no té més substància, no té més importància. És el fet, per mi la importància és que els dos grups que coincideixen a provar la daguerreotipia, tant a Barcelona com a Madrid, tots són membres de l'Acadèmia de Barcelona, no? Després es succeiran tota una sèrie de coses. L'autor dels primers daguerreotips a Barcelona, el gravador Ramon Alavern, farà un curs per ensenyar els mecanismes de la daguerreotípia. En aquest cas tenim la relació dels que s'hi van apuntar, són 7 personatges, algun després serà membre també de l'acadèmia. I a poc es va escampant, però fixeu-vos que no tenim notícia de que es fessin retrats del daguerreotip a Barcelona fins a l'any 1842,
canvi, en altres llocs d'Europa i fins i tot a Amèrica, els retrats ja es comencen a fer a 1840 i 41. I en canvi aquí a Barcelona no tenim notícia de que vinguessin retratistes professionals fins al 42, fins al 1842, un dels quals és Maurici Sagristà, fill de Manresa, i que per tant també anomeno encara que no tinguéssim cap relació amb l'acadèmia. Els altres daguerrotipistes de l'època, la majoria són francesos o d'origen alemany o altres nacionalitats que passaven simplement normalment camí de la cort, que hi havia en aquells moments més negoci a fer que no pas a la mateixa Barcelona. No sabem, a partir d'aquest moment, no sabem res més de que els acadèmics experimentessin més amb el daguerrotip. Les notícies acaben l'any 40 i, per tant, deduïm que una vegada fetes les proves que ells volien fer i haguessin contrastat que realment el que se'ls deia en el manual era efectiu, doncs va deixar de tenir interès per ells. Cadascú es va continuar dedicant a la seva feina, a la seva professió, i allò va desaparèixer. Amb una única excepció que a mi em sembla molt rellevant. Josep Roure, el químic, que és un dels tres comissionats per l'acadèmia per fer la prova el dia del Pla de Palau, és catedràtic de química de l'Escola de Química de la Junta de Comerç aquí a Barcelona. I en el que sapiguem, no sé si abans, però com a mínim el curs que fa 1841-1842, que és una data, penso jo, molt matinera, incorpora l'ensenyament de la daguerrotípia en el seu curs de química, en el curs de química que fa a la Junta de Comerç. I això ho sabem perquè en aquesta època es feien exàmens públics, alguns alumnes s'examinaven públicament dels coneixements que havien après en aquestes escoles de la Junta de Comerç. Tinguem en compte que en aquest moment la Universitat de Barcelona encara no existeix, encara no s'ha tornat a implantar, encara existeix la de Cervera, i per tant els cursos de la Junta, a les escoles de la Junta de Comerç, és d'alguna manera les que fan la suplència d'aquest ensenyament tècnic o d'aquest ensenyament científic en aquest moment. No hem trobat més que una referència a la premsa dels exàmens públics que es fan el 1842. I el 1842 l'examen públic de daguerrotípia el fa un personatge que es diu Francesc Domènec Maranges, que després es doctorarà en farmàcia i en medicina i que acabarà sent president de l'acadèmia anys després. No deixa de ser també un altre fet que ens porta a l'acadèmia, encara que en aquests moments Francesc Domènec no sigui membre de l'acadèmia perquè encara era estudiant. El 1842 s'examina i diu: avui he ensenyat com se fa un daguerrotip, diu el diari, avui ens ha ensenyat com fa el daguerrotip, i demà farà dos retrats. És a dir, que es van atrevir el 1842 a que un alumne fes retrats públicament amb el daguerrotip, quan apenes feia molt poc temps que havia començat a arribar els primers daguerrotipistes professionals per fer retrats. Aquesta és una novetat per part dels científics, que s'atrevissin a fer retrats. No? Francesc Domènec Maranges, de qui m'agradaria parlar, jo no sé com anem de temps o... No sé si és molt d'hora o si és molt tard. Si veieu que m'allargo, em talleu. Però bueno, en tot cas, m'allargaré bàsicament amb Francesc Domènec Maranges. Francesc Domènec tenia la farmàcia al carrer Unió, a les primeres cases del carrer Unió. I és per mi un personatge que s'ha d'investigar, perquè la seva vinculació amb la fotografia comença, que sapiguem, amb aquests exàmens públics de daguerrotípia l'any 42, però continua durant molts anys. El 1846 surt a Barcelona una publicació, que és aquesta, que es diu Boletín Enciclopédico de Nobles Artes, redactado por una reunió d'arquitectos. És una revista bàsicament d'arquitectura i de qüestions d'urbanisme i de qüestions legals sobre arquitectura i urbanisme i de l'època. Que, passats els primers mesos, es veu que passa dificultats econòmiques
i decideixen, jo penso, dedueixo, que decideixen ampliar. I aquesta cosa, que de moment només era bàsicament per arquitectura, tot i que també tracten una mica la pintura i alguna altra art, l'amplien a la resta de les ciències, més en consonància, diguem-ne, això no té res a veure amb l'acadèmia, però si hem vist que l'acadèmia té com a nom ciències naturals i arts, d'alguna manera la revista s'amplia a el que era la competència que en aquells moments tenia l'acadèmia sobre la taula. I el personatge que es fa amb aquesta revista no és altre que Francesc Domènech Meranges, que ja era en aquests moments doctorat en farmàcia. Francesc Domènech Meranges entra a l'acadèmia els primers mesos del 1847 i és quan converteix aquesta revista en aquesta altra, Enciclografia d'Indústria, Artes i Oficios, que és la continuació d'aquesta, porta la mateixa numeració. I en aquest cas, i es pot llegir, em sembla, en algun lloc d'aquesta portada, que en Francesc Domènech és un personatge, bueno, si no és aquí, ara no el llegeixo, però en tot cas és el propietari de la revista. I l'ofereix a l'acadèmia perquè hi publiqui les seves memòries, cosa que l'acadèmia farà a partir del 1847 i 1848. Això és important perquè aquesta revista, el número del mes d'agost de 1847, posa com a article de fons, el primer article que surt a la revista és el procediment per fer fotografia en paper, que és un procediment que en aquells moments s'acabava de posar damunt de la taula a París d'una manera diferent al que s'havia inventat en els seus orígens. La fotografia en paper es diferencia de la daguerrotípia perquè la daguerrotípia és una peça única. Es fa una fotografia i és una peça única que no admet la reproducció. La fotografia en paper, inventada també i feta pública l'any 1839, originàriament per Talbot, a Anglaterra, permet fer-ne còpies perquè es fa un negatiu sobre paper, amb un paper encerat, i d'aquell paper encerat es passava sobre l'emulsió d'un altre paper. I això permetia, amb la llum del sol, anar-ne fent còpies. Però va tenir dos problemes, bàsicament. Primer, que la definició de la imatge no era molt bona en els primers anys, i segon, bàsicament, que Talbot va patentar el seu invent, i aquell invent que després ha acabat sent realment el que està en la fotografia posteriorment, va quedar allà mort perquè la patent no la comprava ningú. Fins que hi va haver un francès, Blanquart Ebrard, que investigant la manera de sortejar-se la patent de Talbot, l'any 1847, aquest mateix any 1847, uns mesos abans, va proposar a l'Acadèmia de Ciències de París un sistema diferent del de Talbot, diferent entre cometes, perquè bàsicament era el mateix, l'únic que hi va introduir uns canvis que són ridículs. Per exemple, el sistema de Talbot deia que l'emulsió s'havia de fer amb un pinzell escampant sobre el paper, i Blanquart Ebrard deia que el paper s'havia de submergir dintre del líquid. No? Doncs aquest canvi i un altre senzillet que utilitzava un altre producte químic li van ser suficients com perquè l'Acadèmia de París li digués: això és una altra cosa, per tant podem saltar-nos la patent de Talbot i publicitem aquesta nova manera de fer fotografia en paper a partir de negatius. Després Blanquart Ebrard continuarà experimentant fins al punt de que inventarà els productes químics que li permeten fer el revelar a la Salvador, ajuda'm, el passar el negatiu al positiu en productes químics i no haver-ho d'exposar al sol, el qual volia dir que en molt poc temps podia tenir una gran quantitat de còpies, no? Doncs aquest procediment de Blanquart Ebrard arriba a Barcelona l'any 47 i el publica entre agost, setembre i octubre aquesta revista, i aquesta revista continuarà publicant totes les novetats que es produeixen en el món de la fotografia a Europa durant els anys que va sortir, que són 47, 48, 49 i 50. Totes les novetats que es van produint les va publicant. El que ens queda per d'alguna manera investigar
és com és que publicant-se el mètode per fer fotografia en paper a Barcelona l'any 47 no tenim notícia de que se n'hagués fet realment fins 2 anys després. Aquest és un interrogant que tenim aquí al mig, un lapsus que no acabem d'entendre. No? Estava tot a punt. A mi em costa molt de creure que en Francesc Domènech, que havia experimentat amb daguerreotip, que n'havia fet, que quan rebés el mètode per fer paper no experimentés també amb el paper i fes algunes proves. Potser no li van sortir el suficientment bé com per poder tirar-ho endavant. No? Però, bueno, aquí els havia posat el nomenament com a acadèmic i la primera pàgina de la revista on sortia el procediment de Blanquart i Blat. Bé, no m'allargaré més. Només constatar que el 1849 hi ha un advocat que fa unes proves de fotografia en paper a Barcelona que són suficientment bones, tot i que tampoc no s'han conservat, perquè en Francesc Domènech Meranges, altra vegada el personatge, ja membre de l'acadèmia, les agafi i un bon dia es presenti a la junta de l'acadèmia perquè vegessin que hi havia una nova manera de fer fotografia que era sobre paper i a més els hi diu que és la primera vegada a Espanya que es fan fotografies en paper. Cosa que no és realment certa, perquè a València venien experimentant amb fotografia en paper des del 1847, però que en tot cas sí que es nota la inquietud que en aquells moments tenien encara els acadèmics per incorporar les noves aportacions, els nous avenços que s'anaven fent a Europa sobre la fotografia. De fet, aquell 1849... hi ha un fotògraf professional aquí a Barcelona, que és Enric Lorichon, que és de procedència francesa també, o de belga, que fa també retrats en paper i també els exposa en una exposició pública aquí a Barcelona. Vull dir que el 49, de fet, és l'any en què coincideixen diferents personatges experimentant sobre la fotografia en paper. La fotografia en paper, ja us dic, és el que a partir de llavors ha passat a ser la fotografia. El daguerreotip, a partir d'aquí, va quedant arraconat, sobretot, en principi, per la fotografia, per les vistes urbanes i per la fotografia de paisatge, i el que s'imposa és la fotografia en paper per aquest tipus de vistes, comencen a sortir els àlbums, i a partir de que apareix el col·lodió humit, que serà un altre procediment, ja per fer els negatius del paper, que es feien en paper, per poder fer els negatius en placa de vidre, doncs el daguerreotip acabarà desapareixent en molt poc temps. Finalment, el 51, només una referència pel títol que us deia, el 51 veiem com l'acadèmia utilitza ja la daguerreotípia, no hi ha com una curiositat per veure com funcionava la manera de fer daguerreotips, sinó hi ha com un instrument plenament incorporat en la seva investigació. El 51 es produeix un eclipsi de sol i fan dos equips, un equip per anar a observar l'eclipsi des de Montjuïc i un altre equip per anar a observar l'eclipsi des de la Ciutadella. Aquests dos equips, a part de tot l'instrumental necessari i tècnic que portaven per mesurar la llum, la humitat i totes aquestes qüestions, porten cadascun un daguerreotip, una càmera de fer daguerreotips. Un a Montjuïc i un altre a la Ciutadella. El de Montjuïc està operat per Paulí Cabanes, que en aquests moments encara no era acadèmic, però que acabarà també sent acadèmic. I el de la Ciutadella està operat pel pintor Vicent Rodés, que en aquells moments era el director de l'escola de dibuix de la Llotja. Vicent Rodés va ser aficionat a fer daguerreotips durant uns quants anys, bastants anys, però en aquest cas concret, pensem, per el que ens ha arribat, per les notícies que tenim, que els daguerreotips que havia de fer Vicent Rodés des de la Ciutadella no van sortir bé, perquè després no hi ha cap referència que en parli, però en canvi sí que van sortir els daguerreotips del Paulí Cabanes, tot i que amb els anys han desaparegut. És a dir, que d'aquesta època del daguerreotip pràcticament no tenim res en el que aferrar-nos per dir a veure com eren exactament aquestes vistes, a veure com eren aquests daguerreotips que va fer el Paulí Cabanes. Queden aquests paperets, que són dues tiretes de paper, res així,
en el que hi ha aquests dibuixos, que sembla que això és el davant i el darrere de la mateixa tira, que deduïm que és un paper que van fer servir per copiar el que havien captat amb el daguerrotip, amb aquests daguerrotips. Aquests daguerrotips eren 5, aquí hi ha 5 vistes, 5 paperets, tot el paperet es veu fregat 5 vegades sobre una altra superfície, que no sabem quina era, i per tant deduïm, en tot cas seria l'única mostra que ens queda d'aquests daguerrotips de l'eclipse de sol de 1851. Bé, no m'allargo més, perquè seria molt més llarg explicar-ho, perquè després vindria l'eclipse de l'any 60 i algunes altres demostracions, i en tot cas ho deixem aquí, i si hi ha una mica de col·loqui o voleu fer alguna pregunta, doncs i ho podem contestar, endavant. Moltes gràcies. Els daguerrotips del juliol del 1851 en quedaven 6 que estaven exposats a l'acadèmia darrere, i que ho cita en Bernet i d'altres, que hem intentat buscar-los i no hi ha manera, però es conserva un dibuix calcat per en Llorenç, bueno, per l'expedició que va organitzar Llorenç Preses, i que es veu molt bé a l'evolució de l'eclipsi. Llorenç Preses, que era amic de Camps, l'any 42 també va anar a Perpinyà, al costat de l'Aragó, i no van poder fer el daguerrotip, però va tenir contacte amb un científic de primera fila, i després seria l'organitzador d'aquests dos equips. Mm-hmm. És un dels fets molt interessants dins de la història de la ciència aquí a Barcelona. Quan abans hem vist la fotografia del daguerrotip de l'acadèmia, es veia també una capsa amb els productes químics. Aquesta capsa és una pena, és terrible, perquè bueno, jo tinc una foto de la capsa amb els productes quasi ben conservats, que estaven a dalt de l'acadèmia, i que estaven, bueno, els instruments en general estaven molt deixats en aquella època, i recordo que ho vaig comentar, i ara ja, bueno, sortosament veig que estic molt content, no? Però és una pena, tinc una fotografia que bueno, que us la puc passar, potser l'heu vist, on es veuen els productes, això devia ser l'any, no sé, els 90, no sé quina època exactament, abans del 95 segur, eh? I bueno, que s'hagi tornat a recuperar és molt agradable. Després una altra coseta, i acabo, és una observació. Quan parlen del daguerrotip, amb la imatge era de l'Escola de Física Experimental, que llavors era el Joaquim Balcells, era el professor. Sí, perquè jo penso que primer ho va incorporar el Roure a Química i després ho va incorporar ell a Física. L'únic que el que jo he posat era de l'Escola de Física, que és, bueno, és uns anys més tard, el qual vol dir que durant uns anys devien fer... no sé si va continuar en Roure a l'Escola de Química fent el mateix ensenyament o li va passar a l'Escola de Física, perquè d'aquests anys finals dels 40 no tenim constància de que en Roure fes aquest ensenyament. Bueno, em sembla que es conserven o es pot seguir la pista dels exàmens dels exàmens públics que es feien que hi ha les escoles de científiques de la Junta de Comerç. Els de física sí que els tenim gairebé tots, els del final. Els de química, no sé si l'Agustín ja tu ha treballat, potser també es podrien trobar, es podria saber. El passa és que no sempre s'examinaven de la mateixa cosa. No, però clar, triaven temes, triaven alumnes, els alumnes especials, sí, sí. Triaven temes que fossin atractius. Es podria seguir la pista. Sí, sí. Home, totes les notícies que vagin sortint sobre aquest tema em penso que són interessantíssimes, perquè al final són molt escasses les que tenim damunt de la taula, no? I moltes vegades hem de deduir més que no pas poder confirmar, no? Dissortadament, els arxius personals de tots aquests científics s'han perdut, o almenys de moment no s'han trobat. En Roure vam anar fins i tot a casa seva, a Sant Feliu de Guíxols, per veure si realment podia quedar alguna cosa, i allò, bueno... L'Escola d'Enginyers, hi ha coses d'en Roure, perquè va ser el primer director de l'escola.
però no... A veure, en els papers, per exemple, en la documentació de Graells, que es, una part es conserva al Museu de Ciències Naturals a Madrid, perquè ell va ser director del museu durant molts anys i allà s'hi conserva fins i tot correspondència personal, de documentació que faci referència a la daguerrotípia no hi ha res. Només me sembla recordar una carta en la que l'any 40 demanava a un altre científic que era a París que li mirés a veure el preu dels daguerrotips a París en aquell moment, no? En el fons, jo penso que per aquests científics la daguerrotípia va ser una cosa que va passar. O sigui, ells ho van experimentar, van veure que allò funcionava i ja està, i es van dedicar doncs, a lo seu. Me sembla a mi, eh? Per lo que surt. Ara, que en Llorenç Preses incorporés dues càmeres de fer daguerrotips l'any 51 per treure mostres de l'eclipsi de dos llocs diferents, per mi això és una... És un fet històric, és un fet històric. Molt bé, moltes gràcies, enhorabona, per la... pel col·loqui. Jo volia fer dues preguntes. Una, més o menys, quin temps d'exposició parlem per fer els daguerrotips? Temps d'exposició per obtenir la imatge, més o menys? Ui, en els primers moments tira d'un quart d'hora llarg i més, i més. També depenia de l'ambient, però aquest dependre de la llum ambient era molt relatiu, perquè tampoc sabien com reaccionaria la placa. I al final era tot una experimentació constant per veure si realment acabava sortint o no sortint. Jo penso que en el fons, en aquests primers moments, no sabem massa perquè devien experimentar constantment i el que sortia és el que narraven. I el que no sortia, ningú diu res de el que no sortia. Hi ha un text de Mesonero Romanos a Madrid que diu que ell se va... Bé, això del daguerrotip, cap problema, jo em faig portar una càmera, em faré portar daguerrotips i començaré a fer daguerrotips. Jo és l'únic personatge que he llegit que explica que va començar a posar plaques i que allà no sortia res. I que una, i una altra, i una altra, i que les va tirar, les va gastar totes, i res de res. Però jo penso que depenia molt també d'això, del temps, de l'humitat fins i tot ambiental, de, per exemple, la Rau, quan fa les seves proves, no sé si parla dels temps, però penso que sí que parla, potser parla de 20 o 25 minuts, en algun cas, però clar, ell fa unes proves que... Primer, una vista general de la ciutat, amb la qual tenia una lluminositat molt més gran, i després fa un primer pla d'una caseta que tenia allà al moll, amb la càmera pràcticament amorrada a la caseta, amb la qual la lluminositat s'hi reduïa considerablement. No? Per això no era apte per fer retrats en aquest primer moment, perquè no hi havia ningú que es pogués estar 20 minuts, 25 minuts, un quart d'hora allà. La segona pregunta anava a aquest impacte social, el daguerrotip. Primer que era molt car, com has dit, i després això, que 20 minuts perquè et facin un retrat, doncs s'ha de tenir molta paciència. No? Aleshores, quin impacte, suposo que va trigar anys, però quin impacte social, o sigui, una certa difusió social, que una família, un personatge, suposo que mitjans es fessin algun daguerrotip o ja es fessin fotos a partir de paper, perquè això, tu com que has estudiat literatura i fotografia, potser hi ha novel·les, narracions on el daguerrotip, la fotografia, comença a jugar un paper, no? En algunes novel·les de segona meitat del segle XIX, potser n'hi ha. Això és complicat. A veure, la primera part. Jo penso que l'impacte social i econòmic del daguerrotip a Barcelona és molt baix. I la prova és que n'hi ha molt pocs exemplars. I no em crec allò que alguna vegada diu algú de, és que aquí són molt destralers i els han fet malbé. És possible. És possible que alguns s'hagin fet malbé per recuperar la plata, posem per cas, que altres s'hagin fet malbé perquè en un moment determinat, quan arriba la fotografia en paper, i sobretot quan arriba el primer format estàndard de fotografia, la targeta de visita,
molts fotògrafs publiciten que els hi portis el daguerrotip per fer-ne reproduccions i que, per tant, la família consideri que una vegada té reproduccions en paper i en pot fer tantes com vol perquè ha de guardar aquella planxa, posem per cas, que potser ja se'ls ha oxidat i tampoc es pleu prou bé. Suposo que també ha intervingut aquest factor, el factor de que la plata, si li entra, sabeu que els daguerrotips es donaven estutxats perquè no hi entrés l'aire, perquè l'aire oxidava la plata i per tant ennegria ràpidament la planxa i el retrat es perdia. I per tant, si això passava, doncs allò, perquè ho has de guardar a la casa, no té cap massa sentit. Però bé, en llocs d'Europa on realment se'n van fer molts, se'n conserven molts. I en canvi aquí tenim, per exemple, dos casos, jo diria que aquí a Catalunya només hi ha dos casos de dues famílies, la família Blanchard, Sant Joan de les Abadeses, i la família Moragues, a Valls, que han guardat col·leccions de daguerrotips esplèndides, bàsicament de daguerrotips fets per aficionats, no fets fer per un retratista professional. Per què? Doncs, bueno, perquè es dona la casualitat que aquesta gent, aquestes famílies potents econòmicament, es podien permetre el luxe de dir, cony, això a mi m'agrada, doncs jo ho vull experimentar. I ho experimentaven amb qui? Amb els membres de la seva família, i anaven fent retrats. Els dels Blanchard, per exemple, en general són uns retrats bastant dolentons, per dir-ho d'alguna manera, perquè es nota molt que estan fets per un aficionat. En canvi, els de la família Moragues són els daguerrotips que va fer en Vicent Rodés, el pintor. I en Vicent Rodés ens consta que no només va fer aquests daguerrotips per experimentar, sinó que va quedar enlluernat pels daguerrotips. I va reproduir obra pictòrica amb el daguerrotip, va fer retrats a la família, i sabem que tenia tres càmeres, com a mínim. Tres càmeres. Per tenir tres càmeres ja no és un problema de tenir diners per comprar-los, sinó voler experimentar amb els diferents formats per veure què passava. No? En aquest cas concret, per exemple, en Vicent Rodés s'ho podia permetre perquè diuen que en aquest moment és segurament un dels pocs retratistes, pintors retratistes, que podien viure d'això, de pintar retrats i viure-hi bé. I per tant, doncs, bé, va experimentar en aquest sentit. La resta de daguerrotips que portin la firma de tots aquests daguerrotipistes professionals que van passar per Barcelona són contats. En tenim un parell de Matei, un parell d'en Bellver, uns quants del Moliner i Albareda, i la majoria són bastant tardans ja, de finals de la segona meitat de la dècada dels 50, posem per cas. De franc se'n conserven bastants. També hi cap la possibilitat de que, com que molts d'aquests retratistes no els firmaven, tinguem daguerrotips d'aquests retratistes que en realitat no sabem de qui són, perquè no hi ha cap firma ni cap etiqueta enganxada ni res que ens pugui dir són de fulano o de sotano. No? En quant a la segona part que deies, la influència en la literatura, jo penso que és molt tardana. El primer text literari que surt un daguerrotip com aquell que és una cosa habitual és a Madame Bovary de Flaubert. A Madame Bovary, Flaubert li diu a la seva dona que li farà fer un retrat a Rouen, un daguerrotip, posem Vargas, i ho diu com una cosa normal. De textos literaris a partir dels anys 50 sí que en van sortint, després en van sortint, però fins que no arriba a Emile Zola, en el que gairebé pots detectar que algunes de les descripcions que fa són fetes davant d'una fotografia, perquè si no són molt difícils d'entendre, jo penso que la fotografia durant els primers 20 anys i després, a partir de la targeta de visita canvia, però durant els primers 20 anys és molt escassa la influència de la fotografia de la daguerrotípia a la literatura. Penso jo, puc anar equivocat. Quan surt la targeta de visita és diferent. La targeta de visita diuen una difusió molt gran, jo penso que
tampoc tan gran com es diu, sobretot aquí, perquè al final també valia diners. També valia diners, però sí que hi ha novel·les, sobretot a França, on la targeta de visita és protagonista gairebé de la novel·la, que els protagonistes la fan servir com, bueno, com si portessin a la butxaca doncs, 25 targetes de visita amb el seu retrat i que les van repartint amb els coneguts, que amb la gent que van coneixent, o la gent del ball i tal, i donen aquí, i donen allà, això surt. O les novel·les de Valera, per exemple, aquí, em sembla que una vegada parlen una novel·la de que, no sé si és una novel·la o les memòries, que ha d'anar a Londres, o algú que ha d'anar a Londres, i li diuen, escolta'm, fes-te retratar i ja pots prendre, no sé si li diu 100 o 150 retrats que tindràs molta feina a repartir-los, però això ja estem parlant dels anys de final de segle, ja, eh? Bé, enhorabona per la teva xerrada, que ha sigut molt interessant. Et volia fer dues preguntes molt concretes. Una en relació a l'Arxiu Monlau, que has comentat que està a Mallorca. Si l'havies pogut consultar directament, si l'has treballat sí. A fons? No, a fons no. A fons no. L'he consultat, però no a fons. I si creus que treballant tu a fons... pot aportar una nova visió sobre aquest moment inicial del 39-40, si la recerca aprofundida en aquest arxiu pot canviar alguna cosa del relat? Sobre la fotografia? Sí, sobre... No. Sobre Barcelona, possiblement. I la segona és, en relació a la placa del Pla de Palau, si creus que tècnicament va ser possible processar-la in situ, allà mateix... Sí? Sí, sí. I que per tant es va sortejar directament? No. No. No es va sortejar en aquell mateix moment, sinó que el sorteig es va fer uns dies després a l'acadèmia. En aquell moment jo suposo que el moviment de la gent i tot plegat no va permetre fer el sorteig. El que sí que jo penso és que se'n van fer dos, no un. Perquè en una intervenció que fan... a l'acadèmia en dates posteriors, donant compte del que s'havia fet aquell dia a Pla de Palau, es parla de que algú ho ha interpretat diferent de com ho interpreto jo, i potser que vaig equivocat sóc jo en la interpretació. Però jo interpreto que aquell dia es va fer un daguerrotip públic per tothom, en el que es va fer tothom, bueno, el que estava anunciat, per entendre'ns, i un altre exclusivament pels acadèmics. És a dir, que jo penso que després... es va convidar els acadèmics a pujar al terrat, que era prou ampli perquè n'hi cabessin uns quants, i es va fer un daguerrotip ensenyant-los i amb ells tot el procediment allà en directe, però per ells, única i exclusivament. Aquest daguerrotip podria ser que fos, podria, és una hipòtesi, ells quan van acabar la feina van entrar a veure les autoritats, a explicar-li com havia anat, i molt probablement... aquest segon daguerrotip igual el van regalar a la primera autoritat. No ho diu enlloc, eh? És una cosa que jo ara m'invento sobre la marxa, però és l'única referència que hi ha sobre aquest segon daguerrotip, és aquesta anotació dels actes de l'acadèmia que diu això, que se'n va fer un de públic i un altre de privat pels acadèmics. A Rau, per exemple, quan ell fa la primera tongada de daguerrotips al port de Barcelona, en fa... en un espai de temps relativament curt, 4 o 5, un darrere l'altre, eh? I a més canviant la càmera de lloc, qual vol dir que fer dos daguerrotips aquell dia en aquell terrat era possible. Mira, amb el que has estat explicant, clar, la manca d'informació i el pas dels anys, també, primer la manca d'informació i després el pas dels anys ens fan veure les coses de diferent manera. Jo penso, no ho puc contrastar, no? Però penso que en part la poca tirada que va haver del procediment de Talbot, primer que a Anglaterra no li van donar la difusió ni... Estava patentat. Sí, però no va ser com l'acadèmia que li va donar una difusió important al daguerrotip, la patent. No, perdona, el daguerrotip no va estar mai patentat. L'estat, sí, però clar, és que els conceptes són diferents. L'estat francès compra el daguerrotip per difondre'l públicament, gratuïtament a tot el món.
Talbot patenta el seu mètode perquè qui vulgui que pagui. Val, és que és una diferència... Però jo ara anava al concepte, no? O sigui, el concepte que és, o sigui, per què es busca un artilugi o un aparell que pugui crear algo que sigui real, que tingui una imatge real, el més real possible, el que els pintors en aquest moment estan fent, pintors gravadors. Doncs, evidentment, el daguerrotip està bé, és lluminós, és un objecte que està bé. El procediment, diguéssim, negatiu-positiu de Talbot, doncs, té alguna cosa de pèrdua, de definició en general, però el concepte que nosaltres tenim avui dia de que, evidentment, el procediment negatiu-positiu és el que després sí, va perturbar, però clar, nosaltres ens ho mirem sempre des del punt de vista del concepte de la descripció del que és la fotografia. En aquell moment la gent el que buscava era la reproducció. Sí. Per tant, si parles de reproducció, els daguerrotips, per exemple, del llibre de l'obra d'Espanya Pintoresca, que és un llibre del 42, o de Pi Margall, doncs allà es reprodueixen vistes de diferents llocs de Catalunya a partir de la daguerrotípia. Sí. També hi ha un procediment de negatiu-positiu, si anem a mirar, si és una planxa de daguerrotip passada a una planxa de coure, o una planxa, diguem-ne, de disseny, i a partir d'aquí passarà un llibre. O sigui, en realitat el que està buscant aquella gent, tu ho has dit, els científics no buscaven tant el fet de la fotografia en si, sinó l'experiment en si. Doncs si ens posem en la mentalitat de l'època, si el que busques és reproduir la realitat, en realitat, doncs sí que el daguerrotip d'alguna manera t'ho permetia. Bueno, m'explico, el que no és un procediment fotogràfic del tot, és un procediment fotogràfic i fotoquímic, la barreja dels dos, però això és, és una reflexió que jo faig. Sí, però és cert que el que es buscava era la reproducció de la imatge, la reproducció real. Tots els experiments apuntaven en aquest camí. I el daguerrotip, lògicament, per molt que després poguessin fer la planxa del gravat sobre ell, no és exactament això, perquè el gravat al final el podien fer igual. O sigui, la prova és que, de fet, de llibres, en aquest moment, que les seves reproduccions gràfiques estiguin tretes de daguerrotip, tampoc no n'hi ha tantes, Poquíssimes, el qual vol dir que no els hi sortia tant a compte fer daguerrotips. És que era molt complicat. Els hi sortia més a compte gravar directament. Sobre el dibuix, clar. És que era complicadíssim sortir a fer fotografia. Clar, per això, lògicament el daguerrotip no cobreix les expectatives finals de que el que buscaven era la reproducció. Trobareu molt pocs, per exemple, en el cas de Vicent Rodés, existeix dos daguerrotips del mateix retrat. És a dir, un és el primer i un altre que és la reproducció del segon que està girat en relació al primer. No sé si m'explico. Del Vicent Rodés existeixen dos daguerrotips amb el mateix retrat d'ell. Un que mira cap a la dreta i un que mira cap a l'esquerra. Que fixa't tu, era l'única possibilitat reproduir el daguerrotip amb un altre daguerrotip. En el fons, el que té el daguerrotip és això. Ara, hi ha una altra qüestió, i és que la bellesa del daguerrotip, la fotografia, tarda molts anys a tenir-la. El retrat del daguerrotip té una cosa que... Vaja, a mi em supera. No. Per mi emociona sempre, i en canvi... Bueno. Sí, estem això que estem d'acord. Després, una última qüestió molt greu, evidentment no hi ha documentació i tu has dit que, ho has dit diverses vegades i ho has repetit diverses vegades, que els acadèmics que estaven a Madrid i els d'aquí no sabien uns dels altres el que estaven fent. No. Jo, a veure, el fet de que l'Isern insistís en que havia fet el primer daguerrotip ell a Madrid, a mi em costa de creure, i hi ha una figura que no l'has tocat avui, no l'has comentat, perquè has parlat bàsicament d'acadèmics tret del Mata, però he parlat bàsicament dels acadèmics, que el company d'allà darrere l'ha dit, que és una de les peces claus, que és el Francesc Aragó, que a més a més és un català de la Catalunya Nord, no? Sí. Jo, vols dir que realment no hi havia un run-run i una cursa
entre, perquè clar, és com una conxorxa catalana, no? Tant a Madrid com a, com a Barcelona, aviam qui, qui dels catalans d'allà o d'aquí ja jo penso que no. Jo penso que no, bàsicament per la carta aquesta que et dic que Graells fa a Josep Arrau. Tal com està, o sigui, si Arrau i Graells no s'haguessin conegut abans, segurament que Graells li faria una carta, bueno, posant-li no sé què. Però clar, són personatges aquí, per exemple, no n'hem parlat, però clar, aquests personatges fa molts anys que es coneixen entre ells. No són gent que es coneguin a partir de que coincideixin a l'acadèmia o a partir de que facin una carrera determinada. Molts havien jugat de petits a la plaça del Pi, per exemple, el Mer, Montlau, tota aquesta gent venen de la, del mateix estatus social que s'havien format junts. En el cas de Rau i Graells, eren els pares ja que es coneixien. El retrat, per exemple, que ha ensenyat de Graells està pintat per Arrau abans de tot això. O sigui, les relacions són molt franques i molt d'amistat entre ells, com perquè puguin entrar en això. I a més, la carta aquesta de Graells a Arrau, explicant-li què és el que van fer, està redactada d'una manera que en cap moment pots detectar de dir: jo ja ho sé que vosaltres ho heu fet, però jo vull que consti que sóc el primer. Jo penso que no, és que no es veu per enlloc això. Jo crec que no. A més, pensa que la comunicació en aquest moment de poder comunicar a Madrid que s'havia fet aquest daguerrotip, encara passaran uns quants dies abans no surt la notícia. Gràcies. Jo dues preguntes, que van els blocs de dues en dues. Jo no sóc coneixedor de la matèria i llavors daguerrotips que es puguin veure, diguem-ne, perquè hi ha hagut un moment que semblava com la desaparició dels dinosaures, on se'n poden veure? I l'altra cosa que se m'ha ocorregut allò, la meva idea de bombero, és que havent la màquina, hi ha alguna possibilitat una de nova, utilitzar-la, ja que es disposa de la màquina, ja que disposem del lloc on es va fer la primera, intentar, no sé, potser no dic una bajanada, no? Però se n'han fet. Actualment se'n fan de daguerrotips. Actualment segueixen un altre procediment diferent del que se seguia en aquest primer moment, uns per altres productes, però se'n fan. El 2014, quan es va celebrar els 175 anys d'aquest primer daguerrotip, es va fer una exposició a l'Arxiu Fotogràfic de Barcelona en la que hi havia, bueno, no sé quants daguerrotips hi havia un munt de daguerrotips. Jo la veritat és que avui, quan ja havia sortit de casa, he dit, m'he deixat el daguerrotip, perquè en volia portar un, perquè sempre va bé ensenyar-lo, perquè evidentment, si no n'has vist mai, veure el... Encara que n'hagis vist en pantalla, veure el natural és una cosa diferent, és una cosa que canvia molt, no? Però, evidentment, es podria... Home, utilitzar aquesta càmera? Suposo que sí, però no cal utilitzar aquesta càmera, que és una peça que s'ha de preservar de qualsevol possibilitat de que li passi res. Ja voldria el Martí Llorenç. Però, per exemple, el Martí Llorenç és un personatge que fa daguerrotips aquí a Barcelona, que en va fer per aquesta exposició de l'Arxiu Fotogràfic, en va fer uns quants. El problema que té el Pla de Palau en aquests moments és que hi ha tal bosc al mig de la plaça de plataners que és impossible veure res a l'altre costat. Vull dir que, en tot cas, s'ha d'agafar per un altre punt de vista. No? El Museu Marès n'hi ha. Sí. I si et proposo que el següent col·loqui que hi ha, si tu vens, portes un, i si no, algun dels altres podem portar algun, així fem... Pots venir també. En aquesta càmera, per això, li faltaria que li fabriquessin un xassi, perquè em sembla que sí que falta el xassi per poder fer el d'aquest motiu. Sí, no, falta el xassi. Ha fet un, sembla. No és el d'època, però ha reproduït un xassi. N'han fet un de nou. Sí. O sigui, ara sí que el té. Ara estaria complet. Perquè l'hi han fet nou. Hola, sí. Una pregunta, se sent?
Sí. Una pregunta que s'escapa del tema d'avui, però si me la pots contestar. Dels papers, dels negatius sobre paper, que has dit, dels que es fan aquí a Barcelona, se'n conserven d'aquests primers anys i on? En positiu o en negatiu? Dels primers anys, dels que van del 48 al 52, jo no tinc constància de que se'n... Bueno, possiblement n'hi hagi en algun lloc que no sàpiguin ni que el tenen, també es podria ser, però no n'hi ha cap més. Els primers que jo sé que es conserven aquí a Barcelona és tres hipotèticament trets d'un negatiu de paper. Dic hipotèticament perquè tampoc no és fàcil arribar a saber si realment estan trets d'un negatiu de paper. Perquè si no hi ha el negatiu de paper, lògicament no tens la matriu que et justifica, que et dona la prova de dir és que aquests estan trets d'aquesta matriu. No? Hi va haver una exposició, ara me'n vaig a un altre tema, però l'any passat va haver una exposició a la Universitat de Navarra sobre el calotip, que és tal com anomenen aquests negatius de paper, que era una exposició fantàstica, allà podies veure, precisament, podies veure negatius de paper i el seu positiu, que es feien per contacte, bàsicament. A la Biblioteca Arxiu de l'Acadèmia de Belles Arts Sant Jordi hi ha tres fotografies que per mi són trets de negatius de paper, que són d'un àlbum de vistes de Catalunya que va fer el fotògraf Franc a partir del 1852. O sigui, de passar l'estiu del 52, ell comença a editar un àlbum que s'havia de fer per fascicles. No sé si el va arribar a acabar, perquè no n'hem pogut veure, no n'hem pogut localitzar cap de complet d'aquests àlbums. A l'acadèmia, allà, a la biblioteca, tenen els tres, no a l'acadèmia de ciències, a l'acadèmia, a la llotja, tenen les tres primeres làmines que es van publicar. Sabem que se'n va publicar més perquè, per exemple, una de les que va sortir en aquest àlbum és una vista del riu Unyà de Girona que es va publicar durant l'any 53 i que se'n conserva un exemplar que sapiguem, em sembla, en un museu de Dublín. I que els de Girona, per exemple, tenen una reproducció. Si es mireu aquestes reproduccions, podeu arribar a la deducció que estan trets de calotip perquè el calotip no era nítid, per exemple. No? Els perfils de les cases sempre són difuminats, són més... És com una imatge més borrosa, per dir-ho. No és borrosa, exactament. És una cosa que... Difuminada per la fibra del paper, no? Eh? Difuminada per la fibra. Difuminada perquè la transparència del paper, clar, evidentment, no és la transparència d'una placa de vidre i, per tant, no acaba fent la nitidesa, no acaba tenint la nitidesa d'una placa de vidre. Jo, d'aquest àlbum de Franc, conec aquestes quatre vistes, aquestes tres i la de Girona. Aquí a l'exposició n'hi ha alguna d'aquestes vistes de Franc, però, per exemple, la que hi ha a l'exposició de la Virreina del Pla de Palau de Franc, que també és d'aquesta època, almenys la data en aquesta època, no és la que va sortir amb l'àlbum, perquè la que va sortir amb l'àlbum de la llotja és la que tenen a la llotja, i dic que és aquella perquè a la llotja no només guarden les fotografies, sinó, o sigui, les làmines, són unes làmines de paper grans així, amb la fotografia al mig enganxada, i anaven amb unes guardes de paper i amb un text explicatiu de què era cada una d'aquestes fotografies, és a dir, un fascicle, i no sabem tampoc si es va arribar a publicar. Però aquestes serien les primeres que es conserven. Això doncs a partir de meitat dels 50. És que això, jo penso que fins i tot aquestes es podrien considerar tardanes ja, si són dels 50. Clar, tenint en compte que es comencen a publicar els 52, podria ser que Franc les hagués fet entre el 50 i el 51, posem per cas, i per tant dona aquest joc a pensar que realment les va fer en paper. És possible. És possible. Jo penso que aquesta sí, almenys que de Girona sí que és un paper salat, per exemple, el positiu, i tot i que també es feien, clar, és que és un difícil en el sentit que també es van fer papers salats trets del col·lodió, i per tant, doncs, en aquest sentit és complicat.
A mi, aquestes de l'Acadèmia de Sant Jordi, vaig fer venir un dia el bon amic Pep Paré, que no té mai un no per ningú, i vaig dir, Pep, mira tu bé això, mira tu. I ell es va estar mirant i em va dir, jo penso que sí, que, no, que estan tretes d'un negatiu de paper. No és, que, no és una deducció. Jo puc arribar a aquesta deducció per la primera impressió, per allò de dir, això sí. Però tècnicament, evidentment, necessito algun tècnic que digui, doncs, potser sí. Però tot i així és, també sempre el pot ser, perquè no tenim la matriu. A la Biblioteca de Catalunya hi ha una peça que jo també vaig consultar amb un altre especialista, amb el mestre, el Jordi Mestres, i és una, a veure, és una reproducció d'un d'aquest motiu, i és una imatge del Jaume Tió Noé, que era un poeta tortosí, que va morir, crec que va morir l'any 41 o 42, del 1842 o 42. I aleshores aquesta fotografia, per darrere, escrita en lletra, diguem-ne, a l'època, a més, el concepte que posa està molt, molt rebuscat, perquè en aquell moment tampoc sabien massa ben bé del que parlaven, però fa servir la paraula de Guerotí, i ve a dir que allò és una reproducció d'un de Guerotí. I hi tenim una o dues fotografies més de la família del Tió, i em va dir el Jordi que eren papers salats abominats. El que passa que concretament la reproducció teòricament del daguerreotip, a més ho té que ser perquè estem parlant que aquest home va morir el 41 o 42, per tant és una reproducció totalment, a més a més està pintat. Al qual cosa hi afegim més problemes a l'hora de saber exactament. Jo no sóc capaç de saber si és una albúmina o és un daguerreotip o és un paper salat, o què és, no sóc capaç de saber-ho. Això hauria de ser algú que realment hi entraries molt. A vegades l'única manera és l'anàlisi química. Sí. Perquè, de fet, era més apte per ser pintat el paper salat que no per l'albúmina, per ser acolorit en aquell moment. Hi ha un parèntesi, no?, que de totes les fotografies que hi ha, diguéssim, d'aquesta sèrie que tenim, d'algun familiar, i un altre que també tenim del Tió, o sigui, de fet hi ha dues reproduccions, diguéssim, una colorejada i una altra sense colorejar. La que no és colorejada, aquella porta és una carta de visita que porta darrere el nom de Jota Ortiz. Jota Ortiz era un fotògraf del segle XIX de Tortosa, però ja més tardà. Per tant, aquí, una de dues, o l'anàlisi del Jordi Mestre és erroni, no és un paper salat pintat, o és això, o podria ser que sigués una albúmina i que també estigués feta per la mateixa mà de l'Ortiz. Perquè l'Ortiz ja és una mica més tardà. És bastant tardà. L'Ortiz és més normal que treballis albúmines i tretes de visita. El que passa és que aquesta pintada no porta signatura, està més o menys encapsulada, o sigui que és un tema d'algun especialista que realment s'ho mirés. A mi em té la mosca a l'orella des de fa molt de temps, això. També és possible que hi hagi qui en tingui i que simplement les té catalogades com albúmines i llestos. Perquè, a veure, al cap i a la fi, aquestes distincions en aquest país es fan des de fa 4 dies. Fins fa 4 dies, tot el que eren fotografies més o menys marronoses del segle XIX eren albúmines, i s'ha acabat. Una fotografia virada. O virada, o digue-li com vulguis. I ja està, és ara, és els últims anys que es comença, bàsicament a partir de que hi ha tècnics especialistes, restauradors, gent que tracta molt bé la fotografia i que sap el que es porta entre mans i que es comencen a definir les coses, però fins ara... Sí, sí. Aquí teníem dos fotografies del Moliner pintades que estaven catalogades com a aquarel·les, i punt. Quan jo un dia, per casualitat, vaig veure el Moliner, ràpidament els vaig a buscar les fotografies. Però, clar, és que és el que diuen en Jep, fins fa 4 dies... Vull dir, i encara hi ha molts llocs que la gent té fotos i no s'ha de fer. Una cosa més? Moltes gràcies per assistir, gràcies al GEP, i esperem el següent col·loqui el mes que ve.